El trio d'Osona La Iaia va encetar la nit de concerts ahir a Cap Roig, amb mitja hora de retard a causa de la pluja que va deixar el públic ben xort. Bueno, perquè a mi m'agrada molt Sidoní i Iaia La Iaia. Clar. Ens ha anat Era la perfecte. combinació perfecta. Bueno, és un tipus de música una mica especial, català, i bueno, ens agrada des de fa... de fa poc també, vull dir que no té molta història, però està fent història. El trio va actuar durant 3 quarts d'hora amb un públic que va aguantar sota la pluja i el fred. A Cap Roig sí que el fet que la gent estigui sentada potser és una mica la diferència d'altres concerts que hem fet durant aquest estiu i ens podem permetre el luxe de fer algunes cançons que tenen més matisos, poden ser musicals o que poden ser més tranquil·les, però en general aquí a Cap Roig hem vingut sempre a fer un repertori molt clar, diguem-ne, molt de la gira que estem fent i tot just hem començat ara l'estiu i Cap Roig és com una prova de foc d'aquesta mateixa gira per veure com està el concert i com està el projecte. Els veterans Sidoni van ser els següents de pujar a l'escenari interpretant el seu treball El peor grupo del mundo. Ens agrada molt Sidoní, a més els coneixem, són del poble alguns d'ells, doncs els venim a veure. I a pocs mesos de celebrar els seus 20 anys de trajectòria interpretava les noves cançons declarant el seu amor per la música.